conegut Lluís Sifoner, el que presentarà l'amic i tècnic Monjo, que li passa la paraula i res més, moltes gràcies a tots i que s'ho passeu molt bé. Li passo la paraula. Quan anaven als futbolins de Feliu, i sempre guanyava. Però són bé, bona vesprada a tots i a totes. Benvinguts i, com no, benvingut, Lluís, així a este poble, perquè ja saps que la relació entre Pedreguer i Gata sempre ha estat d'allò més bé. Llegat de quan allà als 60 em sembla que havia rivalitat Pedreguer-Gata, però per lo demés, bons amics. I hem vingut així tots a escoltar-te, a escoltar el teu nou disc, Cançons al Riurau, tal com llegim així. Un disc que ha fet 30 anys, va fer els cartells. Durant aquella època, aquella etapa, 7 discos. El primer ens va sorprendre de veritat, perquè es va presentar com aquell xic que tenia un mànec de 3 pams i mig, és veritat? Per a fer una xana. I va pegar cop. La veritat és que va pegar cop. A partir d'ahir, el nom del Sifoner es va estendre arreu de tot el país. Junt aquestes cançons tradicionals, aquest disc que ell ens ha portat i segurament ens mostrarà alguna obreta, alguna cançó. També té temes de literats nostres com Maria Ibars de Dénia, que escrivia sobre la nostra realitat, el Montgó, la nostra mar, i de poetes universals com Vicent Andrés Estellers, del qual ha fet un tema molt arriscat que es diu El vi calent, que a mi particularment m'agrada molt, i a ell, perquè l'ha posat i li posa molta fe, també de poder-li que l'ha agradat moltes. Ell té la paraula i nosaltres què volem escoltar? Bon. Bé, moltes gràcies, Jesús. Vaig intentar no eixir dels dos dites d'ací. Ara sempre, no? Sí. Bé, gràcies a la Pina també, gràcies al senyor presentador per tot el que m'ha fet patir en el micro, perquè volien arreglar-ho, no coneixia l'artista que deia bé. Gràcies a Gata, poble de Gata en general, perquè és de veres, jo no sé si perquè sóc de Pedreguer, perquè diguem si us pobre, ho dic més tirar a Pedreguer que a Gata, però jo crec que a Gata hauria de vindre més. És un poble en el qual sempre que s'ha fet coses al Sifoner, encara guarda alguns papers d'aquells anys que havia dit treball. I la veritat és que hi ha unes coses així de Sifoner, Gata, és fabulós, no sé què. Una cosa de dir, quanto carinyo. És el que m'han rebut molt bé, per tant, aprofiti, reitere, gràcies. El disc que vaig presentar-vos avui el van gravar el dia 31 de maig a la Nucia, en directe, amb la banda moltes lletres tradicionals també que parlen de la pansa, de sequers, etc., d'urna, no sé, faltaven unes setmanes per entrar ja en impremta. Em vaig trobar un dia a Forges, ahí en el Tribunal de Jesús Poble, que és el que hi ha mercat per los diumenges, y yo le digo, escucha, que me han dicho que vas a hacer un disco. Y yo digo, sí, digo, oye, ¿por qué no me has dicho que te haga yo la portada? Y claro, me ha dicho, pues ya me gustaría, pero hombre, que con esos Forges me da vergüenza, ¿cómo te voy a decir yo? Contigo està que hi ha unes 21 cançons, més o menys, dedicades a aquesta cosa que en la comarca generalment, i al final parlaré de volta, diguem, posarem en funcionament els 5 sentits. Naixen les herbes. Són les dones les que solen eixir al camp a fer herbes. Les bullen, les preparen i fan coques en herbes. Farem una cosa
Mare, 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 da questo mare. Mare, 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 scanisco també. Mare, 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 non li udica al pare, non li udica mare. Io que siga declarada bé cultural immaterial, on pot participar qualsevol. Que vulgui part dels seus raïms, se l'escalda, o el compra, el part d'allí, se l'escalda, és pública i oberta a tot el món. Així necessita que vostès acompanyen el Sifoner. Només hem de fer, en un moment donat, ho sé ara. Se va entero, no? Eso. Xiques, afanyeu-se, que el vapor se'n va. Si tardeu la pansa, no s'embarcarà. Com solen sucrar-se. Estant en la cambra, com ve a l'estranger, quan millor portar-la. I per la cara trigueu la més grossa, va fer-la toncar, la pansa que és verge, i també la tallar, va que es venga bé, deu ser presentar. I mira la vista, més que tot es mira, i a la que no té, tan sols ningú es gira, els escuts anglesos i els americans, allí se la mengen, a bocins molt grans. Amb gust arreglada, no tenen prou llengua per a remuntar-la. Aire, pues, padrines, posa primanya per a encaixar com se deu la pansa. Canteu-li cançons, això fruta sana que dona plaer i se menja escana. Xiques, afanyeu-se, que el vapor se'n va. Si tardeu la pansa, no s'embarcarà. Un poc capaz són les caroles, que prèviament enganyats i ben carregats de sal poden ser un most exquisit. També es pot aprofitar per escaldar les tomàquets, els pimentons, anomenades pebreres a la marina i les albergines, millor tornar-los al foc a servir per a fer bullir la caldera. Després caldrà pelar les verdures, esgarrar-les, posar-los un raget d'oli d'oliva mediterrània, un pessic de sal i, si vos va bé, uns alls tallats o esclafats. La proteïna tradicional és el bacallà, el bull, els capellanets. Recuperem el tacte. Agafeu una bona llista de pa i mulleu.
La fina capa d'oli d'oliva acompanyant les verdures torrades penetraran la molla de pa suaument. Dugueu el conjunt ben pessigat entre els dits a la boca, amb tanta parsimònia com pugueu, i disfruteu el moment. La poeta que més, o poetissa que més es va dedicar 2 novel·les al tema de la pansa i els riuraus, és Maria Ibars, de la qual hem seleccionat este poema, que és una síntesi meravellosa de com s'escaldava. Encara és de nit, comença a botar foc. La nit encara es compacta, brillen inquiets els estrels, per una clara graneta es rompe el mantell del cel. Mare,
final, agrair la presència de Lluís i també a tots vosaltres la vostra assistència. I ara, diu el president que tindrem un vinet, una cerveseta per a Cloent. Gràcies, Lluís, i fins una altra volta. Gràcies. Sempre anem de festa en festa, la quadrilla de...